temps de descompte i us proposo un repte. Com que la retransmissió és explicar el que està passant, us proposo si podeu narrar el que està passant. I Quim, has de començar tu. Jo no jugo, És a dir, us repartiu el joc entre vosaltres. I ens podem moure. És aquella cosa de mireu ara què saben fer aquests nois. Ens podem moure. Podeu fer el que vulgueu. Cadascú Tu mateix, Quim, tu manes. No. Tu ja t'has mogut, per tant... Jo m'he mogut. Tu faràs des de la cabina? Vols que em desplaci? Jo crec que sí. Agafa el micro aquests, potser, no? Me'n vaig amb el micròfon autònom a peu de camp. I tenim un altre micro? Sí. Vaig jo, si vols. Molt bé. Vinga. Molt bé. Quim, situat. Això és un moment històric, Acabarem de repartir la visió, a veure on es posa el pou, en funció on es posi el pou em posaré jo. Aquí, et sembla bé? L'Aqui? Sí. Quin dia és avui? 22. Molt bon dia, amics oients de Catalunya Ràdio La Pedrera. Els saludem des de l'estudi de RAC1 i de la cadena SER amb la col·laboració dels tècnics de TV3, des d'on avui s'està celebrant un debat sobre la realitat lingüística i de les transmissions esportives de futbol en català. M'agradaria saber, Bernat Soler, si des de la teva posició observes perfectament la graderia. Molt bon dia, Quim. Sí, l'observo perfectament, tot i que t'he de dir que em sento una mica incòmode fent aquest exercici, perquè a mi m'agradaria saber si hi ha algun metge en aquesta sala a qui, per exemple, li podríem demanar que fes ara mateix un trasplantament de fetge, no? Perquè, esclar, nosaltres això ho fem en els camps de futbol, però per què em portes a fer-ho en un auditori? No ho sé, Bernat, no ho sé, però és que a més la gent riu, que els has explicat algun acudit o què? No, jo intento posar la millor cara. Crec que tenim els companys... Mira, ja deixem parlant, anem a preguntar a la gent per què riu. Bona tarda. Bona tarda. Com et dius? Sergi. Què és el que t'està fent gràcia de tot plegat? A veure. Home, l'exercici de posar-vos en aquests moments en directe a fer una transmissió d'un acte així em sembla prou interessant. I tu com et dius? Toni, com has vist tot plegat? bé, és un exercici molt interessant i que crec que posa de manifest la capacitat dels narradors esportius per senzillament explicar les coses que passin, sigui en un terreny de futbol, sigui en un auditori, sigui a Montserrat o a qualsevol altre emplaçament. Tenen una capacitat d'observar i transmetre mitjançant el llenguatge allò que veuen excepcional. Hi ha una persona que s'aixeca i se'n va. Hem de donar un discurs una mica més intens perquè estem perdent audiència. De manera que per recuperar audiència, Joan Maria Pou, endavant. Sí, perdoneu, tinc un element clau perquè no marxi ningú més, i és que estic veient càtering a la vista, d'aquí des de la meva posició entre panets i sucs, que jo crec que mantindran l'interès de la nostra audiència. Perdoneu, companys, m'acostaré un moment a la llotja d'autoritats perquè estic veient un altre mestre de periodistes amb el seu bloc de notes característic de sempre, un dels referents, en aquest cas, de la premsa escrita del nostre país des de fa molts anys. Ramon Besa, hola, bon dia. Hola, bon dia, Joan Maria. Com estàs, Ramon? Bé, apuntant, sí. Ho estàs veient bé? Molt bé, perquè un recupera la vocació d'alumne i per aprendre, i tinc l'acostum... Hi ha dues coses. Una, quan vas a treballar, vas amb el bloc de notes, quan vas a escoltar, vas a fer una altra funció. Jo avui he vingut a aprendre i d'alguna manera intentar allò que explicàvem el mestre Puyal, de sintetitzar i intentar donar un discurs de les coses que es diuen, no? I m'hi va fer pensar molt l'altre dia en un dels actes que hi havia amb el Johan Cruyff, quan explicava el Ferran Adrià perquè ningú feia una auditoria creativa sobre el que ha significat Cruyff, no? En lloc de que cadascú expliqués la seva anècdota. Per tant, des del meu modest punt de vista, intento lligar un fil totes les exposicions de 4 persones, 5, si continuem, a més el moderador, de que són capaços d'articular un discurs que hauríem de tenir com un llegat i no com una anècdota. El Ramon Besa i el seu bloc de notes, els que fa molts anys que ens desplacem amb el Barça, sabem que si el Ramon no du el bloc de notes és que alguna cosa està passant. Joan Maria, com a bona transmissió esportiva, crec que tenim fins i tot analista arbitral i estaria bé que Sergi Albert ens expliqués si avui l'actuació arbitral, en aquest cas moderadora... Sí, el Lluís el té més a prop, per tant... Un sisplau, CAC patrocina aquesta transmissió. CAC, des de la Pedrera, endavant. Sergi Albert, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com has vist a l'àrbitre de la tertúlia? Sorprès que hi ha hagut una defensa per part del Joan Maria Pou a favor dels àrbitres. He quedat que no m'aixecaré de la cadira, però
afortunadament hi haurà el càtering. Després jo batejaria avui, que no ho he fet mai, amb el company Besa, com el Louis Van Gaal del món del periodisme, perquè es vam acabar amb la llibreta, avui en dia tothom va amb coses tècniques, i sorprès, ja dic, favorablement que quan heu parlat dels àrbitres heu parlat bé. Hi ha hagut poca polèmica, Molt poca. És que l'actuació avui ha estat molt brillant al vostre nivell i per tant no hi ha polèmica, hi ha aplaudiments per tots. Perdoneu, companys, entrepans de... crec que és formatge amb enciam, broquetes de fruita variada, exòtica, pinya i mango, sucs variats, cafès i tés, aquí al Gol Nord de la Pedrera. Puc confirmar que al Gol Sud arriba ja la flaire al cafè, també. Molt bé, estem a punt d'acabar la transmissió, ens crida l'estómac, però jo crec que és obligatori, Joan Maria, Lluís, que la nostra moderadora tingui l'última paraula, perquè, a més, he de dir que avui aquí hi ha la primera dona que va fer transmissions de futbol en català. L'he vist. També, I jo sé que tu ets molt sensible a aquestes qüestions i, per tant, segurament aquest apunt a la part final d'aquests comentaris vindrà de gust també destacar-lo.